Dins del Pla Provincial d'Inversions i Ocupació 2014-2015, la Diputació de València invertirà prop de 23 milions d'euros en la comarca de la Vall d'Albaida. Aquest anunci tenia lloc en la seu de la Mancomunitat després de l'aprovació dels pressupostos de la Corporació Provincial, que enguany ha augmentat un 5,32% fins a un total de 420 milions d'euros. Lo que se trata en estas jornades es anar en companyia de tots els diputats i diputades, explicar els plans que fa la Diputació de València contínuament i sobretot el més important és que se coneguen totes les novetats que puguen haver dels plans. Els plans normals es coneixen tots perquè realment, però anualment sempre n'hi ha 2 o 3 o 4 plans novedosos que el que vulguem és que la gent participe, que la gent entre i que la gent demande aquest tipus de plans. La nostra ciutat, Ontinyent, és un dels municipis que més diners està rebent de la Diputació de València. Enguany, més de 500.000 euros van a fer possible que inversions per a la nostra població, que són importants, siguin una realitat. No sols en els plans provincials d'obres i serveis, sinó en una sèrie d'inversions que són necessàries per a la nostra població. Pel que fa a la comarca, 15,24 milions es destinarà a actuacions de conservació de carreteres, 3,5 milions al PEPOS, 1,09 als camins rurals i 894.000 euros a la millora de benestar social. Ens encontrem en un pressupost més social de la Diputació perquè genera inversions d'empleo i augmenta les partides destinades al benestar social. Concretament, el 37,10% del pressupost se faran aplicar als pobles a través d'inversions dels tradicionals programes com és la cooperació municipal, carreteres i un 30,26% en àmbit educatiu i social. Precisament, altra novetat dels pressupostos és haver augmentat la partida de camins rurals o via pecuària de 3 a 12 milions per a tota la província. No sabem si ho farem bé o mal perquè és la primera volta. Dic en agilitat, no en inversions, perquè han passat de 3 milions a 12 milions d'euros. El que sí que anem a intentar és que se faci el millor possible. Els 12 milions d'euros aniran en base a 6 àrees per fer-ho molt àgil. Ninguna empresa podrà tindre més d'una adjudicació. Vol dir que qualsevol empresa que licite tindrà com a màxim 2 milions d'euros per a que n'hi hagi agilitat, perquè si alguna empresa li donarem 10 milions d'euros tindria que subcontratar per el temps de realitzar-ho, no per la quantia. El mes de juliol estarà ja adjudicat a qualsevol empresa i a agost, no sé si treballaran, o setembre es començaran ràpidament a fer aquestes obres en els camins que realment són necessaris i que tots vulguem. Seguint en la comarca, 60.000 euros invertiran en menuts nuclis de població, 1 milió a actuacions urgents, 368.340 euros en la restauració del patrimoni moble i immoble i 660.000 a l'execució de noves inversions de convenis singulars de col·laboració, com la DIPU-ETBECA o les noves Eurobeques.